A partir de la versió 3.1 de Moodle podem habilitar l'aprenentatge basat en competències. Aquest aprenentatge basat en competències nosaltres el podem fer servir per implementar el que són les competències bàsiques definides pel Departament d'Ensenyament el 2015. Aquestes competències bàsiques, com bé sabeu, estan definides en diferents àmbits i cada àmbit estableix una sèrie de dimensions que es transformen en un llistat de competències. Aquest, per exemple, és l'àmbit digital i llavors en tenim, com podeu veure, 11 competències i cadascuna d'aquestes competències s'avalua amb tres nivells diferents d'expertís. Per exemple, aquesta primera competència, si l'alumne elabora el document de text amb les funcions bàsiques, estem al nivell 1, si elabora el document amb algunes funcions estàndard, estem al nivell 2, i si elabora el document amb totes les funcions estàndard, estem al nivell 3. Bé, doncs el software de Moodle, el que fem servir per a gestionar els cursos online, permet implementar aquest sistema, qualsevol sistema de competències, però s'ha de definir abans de res el marc de referència de competències. Llavors, per definir aquest marc de competències necessitem haver bolcat aquests documents amb tots els àmbits i totes les competències amb uns arxius en format CSV. Nosaltres farem servir la contribució que va fer en Víctor Lamote, que va bolcar tots els àmbits, totes les competències i totes les dimensions i nivells dels diferents àmbits competencials definits pel Departament d'Ensenyament. Llavors, aquí el que tenim és 10 arxius en format CSV, comma separated values, valors separats per comes, que són arxius que contenen totes les dades separades per camps que podem editar amb qualsevol full de càlcul. Llavors, el que farem per començar és entrar en el nostre Moodle en mode administrador i anar a la secció d'administració del lloc i cercar un apartat que parla de com administrar les competències, que és aquest d'aquí. Si no veiem aquest apartat, és possible que la instal·lació del Moodle no tingui activat el tema de l'aprenentatge basat en competències, així que haurem de parlar amb la persona que administra o que gestiona el Moodle, ja sigui l'administrador del nostre centre o l'equip tècnic de l'Odissea, perquè activin aquest apartat del Moodle. Llavors, un cop aquí, fem un clic a importar marc de competències i l'únic que hem de fer és arrossegar algun d'aquests arxius. Per exemple, anem a incorporar l'àmbit lingüístic. Arrosseguem aquest arxiu en format CSV, li diem que la separació de camps està feta per una coma, importem i llavors reconeix els camps i me'ls importa. Llavors, automàticament ara ja tinc incorporades al meu Moodle totes les competències d'àmbit lingüístic. Com podeu veure, estan les 5 dimensions definides i cada dimensió té les seves competències incorporades. Així que un cop ja tenim les competències incloses en el nostre Moodle, ara ja podem anar a un curs en concret, en aquest cas aquest curs de prova, i a la secció de competències definir quines competències farà servir aquest curs. Llavors, aquest curs en concret, jo puc dir-li que, per exemple, de l'àmbit digital, faré servir la quarta competència. Li puc dir també que faré servir del mateix àmbit la segona competència. I puc incloure també alguna altra competència, en aquest cas, de l'àmbit lingüístic. Llavors, aquí queden definides les tres competències habilitades en aquest curs. I això vol dir que jo, quan elaboro una tasca que m'han d'entregar els alumnes, com pot ser una tasca senzilla, a la definició d'aquesta tasca, a baix de tot, anem a posar un nom a la tasca, activitat 1, a baix de tot, jo puc triar quina competència treballa aquesta tasca. Per exemple, li diré que treballa aquesta primera competència que he triat i aquesta segona. Llavors, jo deixo canvis. Llavors, ara mateix, si me'n vaig a la secció de competències, aquí dins del curs, veuré que tinc les tres competències, que aquesta competència d'aquí no hi ha cap activitat que l'estigui avaluant, però que aquesta competència d'aquí l'està avaluant l'activitat 1 i aquesta competència d'aquí l'està avaluant l'activitat 1 també.
Llavors, jo ara el que faré serà sortir i entro com a un estudiant, en aquest cas, entro amb un perfil d'estudiant, entro en el mateix curs, en el curs aquest de prova, i realitzo aquesta activitat. Faig un afegir tramesa i envio alguna cosa aquí dins. Deixar canvis. Molt bé. Doncs surto i torno a entrar com a professor i veurem què és el que veu el professor en aquest cas. Entro com a professor, me'n vaig a la... en el taulell de control, fixeu-vos que aquí ja diu competències a revisar, i llavors ja m'avisa. En Marco Antonio ha fet servir aquesta competència i a més ha fet servir aquesta altra competència. Llavors jo des d'aquí directament puc revisar les competències o des de dins del curs, no? Llavors directament faig un clic en aquí, aquesta és la competència concreta i llavors des d'aquí la puc qualificar. Qualifico la competència en funció del nivell que té. Però si me'n vaig directament al curs, aquí, a la secció de competències, també de la mateixa manera podré veure, doncs, per exemple, aquesta competència d'aquí. I llavors m'apareix que aquest usuari, aquest alumne, ha fet una tramesa i des d'aquí jo també li puc assignar el nivell d'expertís que té en aquella competència. Una altra cosa que puc fer és demanar un informe de competències. A la secció d'informes tenim un informe que és competències desglosades i llavors per cada alumne jo tindré el llistat de competències i quines estan valorades i quines no estan valorades. Llavors aquesta, per exemple, encara em resta de valorar. Llavors des d'aquí directament la podria avaluar.